Hola Mercè, perdona, ja sé que la recuperació era allí, però és que t'ho juro que no he tingut temps, he estat treballant, a més surto a la ràdio i... O sigui, que no és important, I no t'ho he pogut enviar fins ara, vale? Aquest és el meu treball final de signatura. Espero que t'agradi i que no em penalitzis per haver-ho arribat tard. Ho sento, t'ho juro que no tornarà a passar, gràcies. Atenció. Quan vas començar a fer TikToks? Jo no considero que sigui un geni. Sí que és veritat que només fa un mes que hi soc i he penjat més o menys més de mitja dotzena de productes audiovisuals. A qui van dirigits els teus vídeos? Aviam, jo no m'atreviria a insinuar que sóc genial. Sí que és veritat que a mi m'interessa que el meu públic sigui capaç de reflexionar, de veure-hi una mica més enllà. Perquè un vídeo sense reflexió és com un mar sense sal. Crec que vols dir un riu? No, perquè el riu té salts d'aigua. És cert que t'has embolicat amb diverses noies de tot... Mare! Mare, però t'he dit que estava fent un vídeo! T'ho juro! Collons, és que quina vergonya, he demanat l'ordinador de 7 a 9. Que està escrit a la nevera, que t'ho juro que no és porno, i et vaig dir que no hi tornaria, que reprodueix la cultura de la violació i la normalitza. Ho sento, no m'agrada cridar-te. Ho sento, mare, però és que t'ho vaig demanar. Noies de 12 anys, és veritat o no? Sí. T'atreviries a fer una anàlisi, un repàs pels teus vídeos? Merci. Merci. Això... Aviam. Això és un senyor que té un gos que es diu Mistatus. I llavors va pel carrer, està traient el gos i es troba un policia. El policia és gay. És gay. Val, què ens vol dir quan parla d'un policia homosexual? Pensem-hi. No passa res, és homosexual. No passa res. Llavors, el senyor perd el gos i li diu... El senyor perd el gos i li diu al policia: has visto mi status? Val. Parlen d'estatus. És una crítica social. A més, riu, irònicament, el protagonista d'aquest vídeo. Has vist el meu estatus? Però què li has de dir al poli? A cap. A cap o no, o sigui... Va, sí, a cap. I el policia li diu... I riu, Ho encomana. No, li diu que no. No ha vist el seu I li estatus. diu, però me gustaría... Bueno, ja us ho sabem. I com que ja ens ho sabem... Per cert, m'he oblidat de dir-ho, el senyor tenia molts tatuatges. I el senyor tenia molts tatuatges, perquè volia fer veure que era un kinky. Quin fàstic, els tatuatges, Hola, bon dia, benvinguts al meu podcast setmanal. Avui Benvinguts. Doncs mira, ja estic content. Em dóna la benvinguda. parlarem un tema que preocupa molt als homes, a les Un tema persones que amb penis preocupa. en general, i és que els 30 minuts d'avui els dedicarem a parlar sobre l'ejaculació precoç. Començarem... Hola, bon dia, benvinguts al meu... Aquest no l'he entès. Digue-m'ho tu, no ho sé. Jo, si hi hagués un referèndum, aniria caminant al col·legi electoral, agafaria una butlleta, votaria sí i me n'aniria a casa. Un cop a casa, probablement descansaria i a la nit miraria l'escrutini i miraria l'escrutini. Jo no puc treure-la! Doncs treu-la ja, home!
Imbècil! Burro! Burro! Llavors, si sortís al sí, me n'aniria de Catalunya. Digue-m'ho tu.